Doncs a tercera divisió s'han disputat dues jornades en només 5 dies. Abans de veure com està la classificació, repassem el més destacat dels partits que es van jugar dimecres passat. D'entrada, la primera derrota del Peralada, que arribava invicta als Canyars, però va caure davant del Castelldefels, amb aquest gol que han vist de Bravo. O la remuntada que va protagonitzar el Sant Feliuenc al camp del Martinenc. Els del Guinardó guanyaven per 2-0, però en l'últim quart d'hora l'equip de Sant Feliu va capgirar el marcador, aprofitant que els locals s'havien quedat amb inferioritat per l'expulsió de Raúl Suárez, i es van acabar imposant per 2-3. No us perdeu el gol de Jordi Aumatell del Manlleu davant del Gavà, assistència directa del seu porter, Dani Barragán. La defensa i el porter gavanencs no van estar gaire encertats en aquesta jugada. El millor gol de la jornada el va fer Santi Triguero, tot i que el seu equip, el Vilafranca, va acabar perdent per 1-3 a casa davant de la Pobla de Mafumet. La classificació, després de 5 jornades, està d'aquesta manera, amb el Peralada líder, perseguit pel Rubí, el Sant Feliuenc, i l'Escó i la Pobla de Mafumet, que tenen 10 punts, també. A la cua tanquen la classificació el Prat, el Terrassa i el Martinenc. El Peralada va recuperar el lideratge de tercera a costa de la imbatibilitat del Masnou. Els del Maresme venien de 3 empats consecutius i semblava que trencarien la ratxa, perquè es van avançar amb un golaç de Nyito i amb una acció d'oportunisme d'Edu Domingo a les acaballes de la primera part. Però la reacció dels locals va ser fulminant, i abans d'enfilar el camí dels vestidors ja havien empatat el partit. Joan Pons va sorprendre el porter Pociello amb una gardela des de molt lluny, i Pastor va rematar una falta servida per Jordi Cruz. A la represa, el Peralada va imposar la seva superioritat, i Coro va fer 2 gols per completar la remuntada. Els empordanesos es recuperen de la derrota a Castelldefels, mentre que el Masnou queda a la part mitjana baixa de la taula. Al Rubí, el lideratge només li ha durat una jornada. Els de Julià García van cedir un empat a casa davant del Vilafranca. Boris Garros, de cap, va obrir el marcador per als locals. Però Santi Triguero sempre marca, encara que sigui amb l'ajuda de la tanca defensiva. Els ballesans es van tornar a avançar amb un xut de falta molt ajustat d'Aitor Torres, però en la segona part, Kiki va fer una vaselina perfecta a Miguel Ramos, en pròpia porteria. Era el 2-2 definitiu. En la tercera plaça hi ha un Sant Feliuenc que va encaixar la primera derrota del curs a les Grasses. D'ocasions, no els en van faltar als locals, però dissabte no van trobar la manera de superar el porter Imanol. El Vilassar es va endur els 3 punts gràcies a aquesta gran acció individual de David Gascón. Els del Maresme són 12ens, però amb un partit menys. En canvi, qui conserva la seva condició d'invicta a casa és l'Escó. El pas de gespa natural a l'artificial de l'annex ha aprovat els de Miguel Rubio, que van liquidar el duel contra el Figueres en 2 minuts. En el 59, Virgili va recollir una puntada llarga del porter xiner per fer l'1-0. I en el 61, Genís Soldevila va culminar una bona acció col·lectiva per deixar els de la Ribera d'Ebre en la quarta posició. El Figueres és 16. Dos empats consecutius han fet que l'Europa perdi pistonada respecte de la zona alta de la taula. Els de Pedro Dólera es van avançar contra el Sabadell B amb un gol de cap d'Ignacio Rosillo, però no van saber tancar el partit. Camacho fins i tot va desaprofitar un penal que va parar Sergio Tienda. En el minut 93, i també de penal, el filial Arlequinet va aconseguir el 5è punt de la temporada gràcies a la sang freda d'Oriol González. El Manlleu va aprofitar que repetia a casa per sumar la segona victòria aquesta setmana. Una mala sortida del porter del Martinenc Pacheco va significar l'1-0, obra de Mike. Els del Guinardó van empatar en la segona part amb un gran gol de falta de l'Eix Vall. Però en el temps afegit, i quan els dos equips jugaven amb 10, els locals van emportar-se els 3 punts. Mike, que va tornar a veure porteria, i Martí Soler, en l'última jugada del partit, van donar el triomf als de Diego Morata. També en suma 6 de 6 al Palamós de Jordi Martínez. Àxel Bizuete, amb una mica de sort, va aprofitar la indecisió de la defensa de la Pobla de Mafumet per avançar els empordanesos. Només començant la segona part, Arimany va fer el segon amb aquest xut que Baro no va poder desviar. Els de Martín Posse van reaccionar quan encara quedava mitja hora de partit, mitjançant Rita, però els visitants van fer l'1-3 definitiu després d'una bona jugada per la banda dreta de Cristian del Moral, que Bizuete va convertir de cap. La muntanyesa encara no ha puntuat com a visitant, però a casa està intractable. La seva última víctima a la Bombonera de Nou Barris ha estat el Castelldefels. Els de Toni Escudero van superar la resistència visitant en la segona part. Toni Pérez en el 68 i Pedro García en el 86 van fer que els aficionats de la Penya al Hueco literalment es traiessin el barret. Qui no aixeca el cap, en canvi, és el Terrassa. Ahir a Cerdanyola va patir la quarta derrota en 5 partits. Josu en la primera part i Melo en la segona, i en una jugada marca de la casa dels de Toni Carrillo, van furgar en la ferida a Garenca. El gran gol de Jaime en el minut 70 no va servir de res als de David Pirri, que són penúltims amb només 2 punts.
Pitjor ho té el Prat, que no acaba d'adaptar-se a la categoria i continua cué. Ahir a la Bòbila, aquest gol de Civil va donar els 3 punts a un Gavà que és 8è a la classificació.